Com contribueix Sant Pere de Ribes a construir un món millor? Vivim en una realitat on les petites accions locals tenen un impacte global. Per aquest motiu, tots som responsables del que passa al món i hem de cooperar per aconseguir una vida més justa per tothom i respectuosa amb el medi ambient. En aquest context, neixen els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, un conjunt de 17 objectius mundials que, entre d'altres, inclou erradicar la pobresa i ser sostenibles d'aquí a l'any 2030. L'Ajuntament, el Consell Municipal de Cooperació i les ONGs que en formen part porten temps lluitant per assolir alguns d'aquests reptes. L'educació per al desenvolupament és un d'ells. I per això, els governs locals estem actuant com a eix vertebrador dels diferents actors de proximitat implicats. Persones, escoles, centres cívics, museus, ONGs, entitats, associacions i mitjans de comunicació, entre altres. Una xarxa de coneixement, aprenentatge i col·laboració amb una gran capacitat per transformar el nostre entorn. Des del Consell Municipal de Cooperació estem decidits a treballar per una societat més justa, solidària i oberta als reptes d'un món global. Soc Armand Valera, soc el director de la ONG Ocularis. Vam començar treballant a Moçambic fent la formació de metges en temes de salut visual. I d'allà vam saltar a Senegal perquè ens van cridar de la OMS per fer un projecte nou a la Facultat de Medicina de Dakar, que és on es formen tots els metges de la part francòfona. I a partir d'allà va sortir un projecte molt gran, que és un projecte de crear el primer diploma universitari en tema de salut visual en nens, no? d'oftalmopediatria. I després també fem accions socials aquí, amb gent gran, amb crios, amb gent sense sostre i de més, fent revisions visuals. Bueno, els nostres objectius és contribuir bàsicament amb el que és l'erradicació de la ceguera evitable. No? La ceguera evitable és aquella ceguera, pues, una persona que tingui una miopia alta, per exemple, pues, no hi veu. No? Erradicar aquella ceguera, pues, és posar unes bones ulleres, no? Finalment. O una persona que té cataractes, per exemple, doncs, treure-li les cataractes i normalment acaba veient bé. No? Per altra banda, clar, dos o tres fills que tingui escolaritzats tindran la mala sort que el pare els tregui del col·legi perquè vagin a treballar, perquè ell no pot treballar. No? Nosaltres anem allà a formar a formadors i formadores perquè siguin ells amb el que els anys puguin formar la gent que els hi ve al darrere. Llavors, per això nosaltres anem a Àfrica, no anem a operar o a posar ulleres. Anem a ensenyar com es posen ulleres i anem a ensenyar com es fan certes operacions amb els professors de les facultats de Medicina i de les facultats d'Òptica i Optometria. Bàsicament, amb l'objectiu de la salut i el benestar, incidim directament doncs, perquè estem treballant amb metges i aquests metges treballen sobre la població, també amb l'educació, perquè lògicament fem una educació de nivell alt per metges, creant màsters i creant postgraus a universitats africanes i també, bueno, indirectament, amb la fi de la pobresa, amb el creixement econòmic del país, amb les aliances i innovació tecnològica, perquè els hi creem per estudiar unes plataformes electròniques on te poden estudiar a distància ells també. La ONG, tot i que surt de Sant Joan de Déu, com he comentat al principi, del doctor Joan Prat, que és el del cap de servei d'oftalmologia de Sant Joan de Déu. La vam muntar a Sitges per practicitat de papers, però a Sant Pere de Ribes tenim molts col·laboradors i col·laboradores, gent que ens ajuda en fires, gent que ens ajuda en tema de voluntariat. També, per exemple, l'Àngel, d'Òptica Ribes, doncs és un bon voluntari de la nostra ONG i actiu. Ha estat diverses vegades al Senegal amb nosaltres doncs, posant en marxa una òptica social i fent formació a la gent que fa la formació d'oftalmologia amb el tema d'òptica. No? El nostre objectiu al final, que no es necessitin, no? Al final és aquest, poder desaparèixer sempre. I tu, també vols fer el possible per un món més just i sostenible?